Bé, aquesta gruta ha existit, se suposa, tants anys com té l'edificació aquesta. Pot ser 350, 400, depèn. Això en fa 400 que es fet. Aleshores, en aquella època, els servia per posar coses en fresc. A casa, almenys la meva família, si hi havia a l'estiu unes calorades fortes sense neveres, doncs mira, els melons i coses que es podien conservar poc o molt, ho portàvem aquí. I baix a la gruta. Aquesta gruta es va tapar, es va fer una paret aquí on estem passant ara i es va omplir de desferres fins a la part de dalt. Sí. I va estar tapada durant molts anys. Aquí a la dreta i esquerra és on dipositaven el menjar. Hi havia uns, Que aquest cantó està mal fet. com uns nitxos en què s'hi posava el menjar en fresc. Aquests espais servien per posar el menjar en fresc, per posar-hi el producte de la terra. I ens n'anem ben bé al carrer de Cristina, o sigui que... I això és la plaça central de la gruta, que era on hi havia doncs, el lloc de trobada. Aquí la temperatura acostuma a ser de 13 graus. Això és terra, quasi bé es pot dir, d'argila, una mica d'argila. Hi ha un punt de respiradero, perquè si no aquí no hi podríem ser-hi, faltaria l'oxigen. Hi ha una xemeneia en què dona dalt amb un terrat perquè puguem. Aquí és on teníem les vaques, hi havia les cors de les vaques i ara és un magatzem, però tenia també una utilitat en el seu moment. Un dia va venir una persona i el primer que es va fixar, un arquitecte, i va dir és una volta de 4 punts i que es veu que és una cosa molt curiosa, fer una volta de 4 punts, perquè no les voltes només fan una arcada d'aquesta, si us hi fixeu. Si jo fos la persona adinerada per poder tirar endavant el meu pensament, aquesta casa la restauraria a l'antiga i seria algo extraordinari dins de l'època que vivim, poder tenir una casa amb tota l'envergadura i amb tota l'antiguitat que té aquesta finca i que d'aquí se'n podria treure 50.000 profits en el sentit de que podria ser un restaurant, podria ser moltes sales d'exposicions i a més connectar amb l'antiguitat a través d'aquestes parets. El que és important és que avui dia la puguem mantenir, això és molt important, que es doni a conèixer la història, perquè el que no es coneix no es valora, i que la celebració d'aquests 700 anys que han pogut fer un particular s'interessi per la història, també engrandeix la història de la pròpia ciutat. Trobat el document que acredita que la casa aquesta té com a mínim 700 anys, doncs ennobleix la pròpia ciutat de Mataró.